La ciutat a Onda Cero Vilanova amb Marta Pérez. Softly as in a morning sunrise, the light of love comes stealing into a newborn day. Flaming without a cloud of sun. Bé, doncs seguim aquí, a la ciutat, a Onda Cero Vilanova. Avui un programa ben musical. I és que encara està en marxa el tercer cicle de jazz i músiques improvisades de Vilanova i la Geltrú. Dins d'aquest festival, aquest diumenge, tenim una cita al Foment Vilanoví. Serà a partir de les 7 de la tarda amb un músic que avui ens acompanya aquí a l'estudi i que esteu sentint de fons, que es diu Antus. Què tal? Hola, bon dia. Benvingut, com estàs? Estic molt bé, i tu com estàs? Doncs fantàsticament bé, perquè estem sentint la teva música de fons i la veritat és que això ja ens està donant vidilla. Me n'alegro. Bé, hem d'explicar que aquest tema que estem escoltant és del teu treball anterior, però m'ha agradat tant que, si no t'importa, que el deixarem una estona. Ah, endavant. I després ja anirem sentint alguns altres temes del teu treball més recent, que és Radici, i que ara ens el presentaràs. Anem a parlar una miqueta d'aquesta actuació de diumenge, que com dèiem serà al Foment. Què és el que podrem sentir? Què és el que ens hi trobarem? El que, diguem-ne, trobarem al Foment Vilanoví aquest diumenge a les 7 és un treball on hi ha cançons de la Mediterrània, en concret de Sicília, arranjades per primera vegada amb criteris jazzístics. Diguem-ne que em sento emotivament implicat en aquest projecte perquè cantaré cançons que em cantava la meva àvia, cançons que vaig aprendre pels carrers de Sicília en la meva infància i diguem-ne que vaig tornar a revisitar, a arranjar amb aquests criteris jazzístics i doncs hi ha una implicació emotiva molt, molt important i espero que el públic doncs podrà percebre, no?, tota aquesta emotivitat que aniré descarregant durant el concert. I tant que sí, és un retorn a la infantesa, un retorn als orígens després d'una carrera que tu has dedicat al jazz. Sí, exacte. Diguem-ne que per mi és molt important no oblidar d'on vens, perquè si saps d'on vens, saps també on vas. I automàticament per mi era molt important interpretar un altre cop aquestes cançons de la meva infància, de la meva adolescència, i automàticament ha sigut molt bonic, no?, trobar aquest equilibri entre el que faig ara, que és el jazz, i allò d'on vinc, que és la Mediterrània, Sicília en concret. I tant que sí. Bé, molts dels nostres oients se sorprendran de que l'Antus parli aquest català tan extraordinari venint de Sicília, tot i que fa molts anys que estàs establert a Barcelona, oi? Sí, sí. Diguem-ne que vaig estudiar música a Irlanda i allà em vaig trobar amb moltes persones d'aquí de Catalunya i aquestes persones, quan li vaig dir que volia venir aquí a Barcelona, doncs em van dir que aquí es parlava el català i jo vaig tenir l'interès, diguem-ne, d'apropar-me al màxim possible a la cultura doncs, del país, i quina millor forma que aprendre l'idioma i tenir aquest contacte directe, no?, amb totes les persones d'aquí de Catalunya. Impressionant. Per curiositat, quants idiomes parles? Ara parlo 5 idiomes. No està malament, eh? No està malament. Bé, doncs anem a sentir, si et sembla, Antus, algun dels temes del teu nou disc, el teu nou treball, Radici. Sí. Què vol dir Radici? Radici en català significa arrels. I doncs precisament parlo de les meves arrels, d'on vinc, on vaig viure, i clar, explico una miqueta la meva història, també la meva trajectòria, i crec que aquesta trajectòria està expressada en una forma bastant completa, ja que hi ha una fusió entre la música popular i el jazz. Quin tema podem sentir d'aquest nou treball? Hem de dir que les teniu disponibles a la web d'Antus i que tothom qui tingui curiositat doncs pot entrar i sentir-les tranquil·lament. Sí, exacte. Doncs, per exemple, una cançó que podríem escoltar ara és una composició pròpia.
Aquesta que estem escoltant en, aquesta, en aquest moment, que es diu Com un gabbiano verso la luce, i aquesta cançó la vaig escriure fa un parell d'anys. És una cançó, diria, autobiogràfica, perquè diguem-ne, parla d'una gabbina. De fet, el títol significa com una gabbina cap la llum. I precisament parla d'una gabbina que decideix marxar de la mar on ha sempre viscut i entreprèn un vol, i amb aquest vol pretén trobar una nova terra, una terra més fèrtil on pugui cultivar el seu somni, i al final ho aconsegueix. Déu-n'hi-do, com deia, molt, molt autobiogràfica aquesta història, oi? Sí, exacte, oi? Exacte, molt autobiogràfica. Che giova tu paese tu amato, uno può cantare la tua canzuna, nina per senza fattuna, vola che sopra sta luna. Bé, doncs aquest és el tema amb què, Lantus, com ens deies, obriràs aquest concert del proper diumenge, oi? Exacte, sí. Aquesta és la cançó que serà la primera que cantaré, amb una, diguem-ne, amb un arranjament especial per aquest cicle. M'agrada sempre variar, donar una forma diferent a les cançons quan les presento en els diferents llocs, en els diferents festivals o cicles, perquè diguem-ne que totes les cançons tenen una evolució. Jo també tinc una evolució i una forma de veure la música, i m'agrada variar, i m'agrada sempre donar diguem-ne un aspecte diferent del que ja havia fet abans, no? I doncs tot això significa que la música es renova, tot el repertori canvia, i queda sempre bastant fresc i gens monòton. O com a mínim aquesta és l'intenció. I sobretot per les persones que hagin tingut oportunitat de sentir aquest teu darrer treball, doncs també el podran veure reinterpretat d'alguna manera, oi? Sobre l'escenari? Exacte. Sí, sí. A més, haig de dir que, a part de que anar a un concert, que un altre és diferent, perquè sempre hi ha interpretacions diferents, aquí en el tercer cicle de jazz de Vilanova presentaré dues noves cançons en exclusiva. Doncs pensa que fa molts anys em van regalar un llibre de poesies, de dites, auques de Sicília, i pensava en el seu moment que aquest llibre m'inspiraria, però no ho va fer. I doncs fa un meset vaig tornar a obrir aquest llibre, vaig llegir un parell de poesies, i una en concret em va captivar, em va inspirar, i vaig escriure doncs dues noves cançons que presentaré aquí en el tercer cicle de jazz de Vilanova aquest diumenge. Fantàstic. Bé, doncs ja ho sabeu, tot això serà al Foment Vilanoví, serà diumenge a partir de les 7 de la tarda. Podreu trobar aquest músic que avui hem conegut, Lantus, amb tota aquesta trajectòria jazzística, i ara també acostant-se als sons del Mediterrani i reinterpretant-los d'aquesta manera. No sé si t'has plantejat algun cop, Antus, versió alguna de les cançons catalanes, de les habaneres o la tradició que tenim aquí també marinera, i fer una reinterpretació a través del jazz? Sí que ho he pensat. He pensat de reinterpretar, diguem-ne, cançons bastant conegudes d'aquí, de Catalunya. De fet, ja diguem-ne, publicat una cançó, he editat una cançó i un vídeo on canto una cançó en català. Aquesta és la meva primera cançó en català, i estic molt content d'haver-ho fet. I aquesta cançó es diu Homo Cromia. Però sí que també m'agradaria, doncs, interpretar també altres temes de populars de Catalunya. I ara tu m'has donat una idea. Vaja. Perquè les habaneres no les tenia tan present, i ara m'has donat una idea. Moltes gràcies. A veure si el proper disc de Lantus va per aquí o no, eh? Aquí demanarem copyright. Exacte. Ara, molt bé. Fora bromes, quins projectes tens entre mans? Continuaràs fent aquesta gira de presentació, sí, del Radici?
Jo crec que continuaré amb Profundament Jazz, que són clàssics dels Estats Units en fusió amb el jazz, on diguem-ne que reinterpreto cançons també d'icones importants del món del jazz, com Miles Davis, Wayne Shorter. Alguns d'aquestes cançons no tenien lletra, doncs jo també la vaig escriure, doncs això li dona un caràcter més personal. Continuaré també amb Radici, que ja estem escoltant, perquè aquests dos projectes estan tenint força èxit, però també tinc un altre projecte, un tercer projecte que doncs, tindrà la possibilitat de veure la llum a la tardor, i doncs aquestes són composicions personals, diguem-ne que no m'allunyo completament de la música de la Mediterrània. Hi ha algunes cançons que encara mostren diguem-ne l'origen, no?, del lloc d'on vinc, però diguem-ne que sí que és una miqueta més jazz. Sí. Doncs estem desitjant ja que es consolidin tots aquests projectes. Gràcies. Anem a acabar amb una altra de les cançons d'aquest treball. Et deixo escollir quina et ve més de gust que escoltem per tancar aquesta entrevista. Doncs mira, perquè no escoltem la Vovó? A veure. I et diré per què. Aquesta cançó és una cançó que li tinc molt d'afecte. La Vovó és una cançó de bressol que totes les àvies de totes les llars de Sicília han cantat, i clar, com no podria ser diferent, també la meva àvia, que em feia dormir als seus braços, com si fos un ritual de cada tarda, i mira, tinc un record molt bonic d'aquesta cançó. No sé si la meva àvia estarà gaire contenta de la versió que n'he fet, perquè és més jazzístic del que era clarament en l'original, però vaja, suposo que estarà contenta que em la recordi d'aquesta manera també. I tant que sí, doncs amb aquesta Vovó, aquesta cançó tan típica siciliana, doncs t'agraïm moltíssim, Antus, que ens hagis visitat. Esperem que sigui tot un èxit aquest concert de diumenge. Moltes gràcies. Al Foment Vilanoví, a les 7 de la tarda, dins d'aquest cicle de jazz i músiques improvisades. Antus, un plaer. Moltes gràcies. Que vagi molt bé. Moltes gràcies, que vagi molt bé. Dormi figliozzo con l'angeletto, figlio peggio che amica chiance la nacca vole in mezzo l'arance. Sto figlio peggio che amica ride la nacca vole in mezzo la neve. Di lana cucci già se lo vento, pampini d'oro e non cedri d'argento. Di lana cucci già se lo sole, pampini d'oro e non cedri.